Només queden 10 dies per participar al concurs de promoció turística Selfie Your City. Aquest concurs, que utilitza l'aplicació d'Instagram per a participar-hi, està organitzat pel Patronat de Turisme Costa Brava amb els diversos ajuntaments. El concurs proposa 3 indrets fotogènics i representatius de cadascuna de les localitats que hi prenen part per tal que es visitin aquests espais i tothom qui ho vulgui pugui fotografiar-s'hi i compartir-ho a les xarxes. En el cas de Lloret de Mar s'han marcat 3 llocs molt representatius, el Monument a la Dona Marinera, el Mirador de Mallorca, a Sa Caleta i els Jardins de Santa Clotilde. Tenim molt clar i hem detectat que les xarxes socials actualment tenen un paper primordial a l'hora de que els futurs viatgers es decideixin per una destinació o per una altra. I en aquest cas consisteix en fer selfies en llocs icònics, en aquest cas de Lloret de Mar, com són el Mirador de Sa Caleta, els Jardins de Santa Clotilde i la pròpia Dona Marinera, doncs fer recordatoris d'aquests llocs icònics i que donin aquesta sensació de que hi ha una reciprocitat. Per tant, és molt important estar dins d'aquest circuit de prescripció de les xarxes socials en les destinacions turístiques. Encara hi ha temps per participar al concurs fins a finals d'aquest mes. Al desembre es premiaran les 3 imatges més ben valorades de cada municipi. En el cas de Lloret de Mar, els obsequis consistiran en una estada al Gran Hotel Guitar Monterrey, un altre a l'Hostal Ribes o bé als apartaments del càmping Canyelles, a més d'un dinar i d'entrades al Nomo Park. Per participar al concurs Selfie Your City cal incloure 3 etiquetes diferents: Selfie Lloret, Selfie Your City i In Costa Brava.